Val, mentre l'Estefis a Lleida jo descargo Juego de Tronos, el que farem serà fregar una mica. Bailando, me paso el día bailando y los vecinos. Pregando, me paso el dia pregando. Vale, acabo de veure el capítol de Game of Thrones i oh my god, o sigui, no faré spoilers perquè no toca fer spoil, però joder, o sigui, jo crec que és el capítol més interessant, i des de l'últim de la 5a temporada, però clar, això serà una mica però és un dels capítols guapos amb molt de temps. Very well. He estat pintant, aprofitant que havia fregat. Ui, no se'n veu. Vale, bàsicament ara el que faré serà calentar-me un altre cafè. El meu cervell, les meves poques neurones ho tornen a necessitar i em ficaré a fer una miqueta de feina. M'he descuidat de dir-vos que perquè no estic pintant els quadres perquè sí, és perquè a l'octubre tinc una expo programada i la veritat és que vaig bastant atrasat, una mica atrasat perquè només tinc aquell quadre que heu vist abans mig pintat, acabat, però n'hauria de fer 13 i som al maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, l'exposició és a l'octubre. O sigui que amb prou feines tinc uns 5 mesos, una cosa així, per fer 12 quadres més. Amb el qual són 2 quadres al mes, un quadre cada setmana, és una mica justet, però bueno, ho haurem de fer.